La figura visual de l'aigua salada per damunt de la pell de la galta podria ser el símbol d'un tsunami de l'ànima que no pot comprendre ningú. Hi ha una espelma encesa al centre d'una taula. La dama viu en el museu de paraules per jugar amb els records d'allò que perdrà. Hi ha una bilis negra que s'introdueix subrepticiament en el relat i dona energia a la descomposició del personatge fins a convertir-lo en un enigma. Quan la dama apaga l'espelma, no ha vist res. Ni l'olor d'astorament que domina l'escena, ni els fragments de l'inici que la inaugura, ni la pèrdua de focus del pànic, ni el somriure profund del coratge que ho envaeix tot.